benvinguts, senyores i senyors, amb una nova conversa. Avui tenim un altre artista empordanès, a l'Empordà Terra d'Artistes, el meu amic Daniel Lleixà, amb el qual naturalment haurem de parlar de pintura, i perquè és un home que està abocat en la seva feina, submergit i ja estàs, perquè és impossible. No ens hem trobat mai sense que m'hagis parlat de pintura, i jo naturalment m'agrada i ho entenc perfectament. I doncs, per donar a conèixer una mica més aquesta feina que fas i com ets, i podríem començar a explicar-nos una mica com vas arribar aquí a l'Empordà, com i per què, si pot ser. Saps que la vida són casualitats i gràcies a les casualitats a vegades som vius també, no? Perquè tot depèn de la nit o del moment. A veure, jo sóc d'aquells nascuts a Barcelona, també per casualitat, com és lògic, i un dia vaig exposar a Olot. Hi va haver un galerista de Figueres que em va comprar una obra a Olot, amb la condició que digués: quan vingui a recollir les obres, que passi per la galeria, que estaria interessat en exposar a Figueres, no? Bé, em va agafar amb la casualitat i el moment de que jo estava buscant una nova activitat de lloc, de taller. El lloc que jo vivia, que era Sant Just Desvern, havia quedat petit, i buscava. I era quan jo havia estava buscant els cels. Vaig arribar un dia a Figueres, amb un dia de tramuntana de nassos, bufava com mai, com ara, com torna a bufar ara. Sí, sí, cel, clar. I vaig dir, mentre ens esperàvem, perquè lògicament, doncs, quan arribes a un lloc i intents de ser puntual, faltava mitja hora, i vaig pujar a sobre de dalt de la muntanya, diguéssim, on hi ha el castell, i quan vaig veure aquella plana amb els núvols que passaven, li vaig fer el comentari a la Teresa, li vaig dir: aquí seria un bon lloc per vindre a viure. Bé, quan jo vaig entrar a la galeria, em vaig trobar amb el galerista Carles Vallès i amb el seu germà, l'Avarís Vallès. Me'l va presentar. Una troma de cel. Sí, i jo vaig dir: cagada, perquè sol passar que quan un pintor entra en una galeria a parlar sobre els temes teus, del teva pintura, i hi ha un altre pintor, a vegades hi ha conflictes quan marxes, no? Perquè sol passar que en vés de passar de parlar-ne bé, doncs se'n parla malament. I quan vaig marxar vaig pensar: bueno, aquí hem perdut el temps. Home, això passa a les peluqueries. També. I vaig pensar: aquí haurem perdut el temps, l'haurem cagat. No, tot just va ser arribar a Barcelona, que em trucava el Carles Vallès, que ja em donava les dates per l'exposició. D'aquí va sortir el que jo visqués a l'Empordà, i d'aquí va sortir la gran amistat que jo vaig tenir amb l'Avarís Vallès. Està bé. Que vas exposar amb ells, i l'Àngel Planells, un altre gran pintor. Un altre gran pintor, pràcticament desapercebut, segons a quins cercles. Sí, és ara que se'l coneix. Exacte. Però quan jo el vaig conèixer l'any 81, a Tudela, perquè es va fer una exposició a Tudela, i era un cicle que feia la Caixa d'Orros de Navarra amb els cicles del surrealisme, i buscaven el Dalí, i el Dalí no el van poder aconseguir. Llavors ells, des de Tudela, van aconseguir l'Àngel Planells com un surrealista històric, i a mi com un surrealista conceptual que la gent no sabia on casillar-me, i es van trobar allà. I d'allà també va sortir la gran amistat. Clar, vull dir que quan veus quadres de l'Àngels Planells i et diuen: això és anterior a Dalí, alguns, penses que era ahir, això... Clar. El que passa és que l'Àngel Planells, i jo que l'he conegut molt, perquè a més et dic, amb l'amistat a casa, no era l'Àngel Planells, sinó era l'avi Vallet. Perquè va viure molts anys, no? Molts anys, 90 però, i pico, sí. Però clar, com els meus pares, els avis del meu fill, doncs eren jove encara, relativament en comparació amb l'Àngel Planells, doncs quan ell venia a casa, el meu fill li deia l'avi Vallet, l'Àngel. Bé, el que passa que l'Àngel Planells tenia dos èpoques: l'època interessant surrealista i l'època de subsistència, que era la que ell feia per viure. I llavors, clar, malauradament, es barregen les dues coses i la gent no sap separar-ho, no? Sí. Però realment ha sigut un gran pintor. Sí, sí, noi. Tu has parlat dels cels i m'agrada molt que hagis començat per aquí, perquè hi ha una de les coses que em crida més l'atenció de tu, com a pintor, és aquesta simbologia teva de cels, llapis, núvols, caragols.
lligams, no? Aquests núvols lligats i tot això. Jo ja sé que és una mica difícil d'explicar o de fer-se entendre, o no ho sé. És una cosa que no fa ningú. Els teus quadres, naturalment, si no els signessis, tothom sabria que és un lleixar, perquè són inconfusibles. No, però aquesta simbologia de cels, llapis, cargols i aquesta cosa tan perfecta, ja no dic perfeccionista sinó perfecta, perquè no cal dir res més. Com neix en tu això? Mira, comencem perquè la pintura és una gran mentida que l'has de fer creïble. Va, la literatura pensant, també. Pensant això, doncs jo, a veure, jo he fet una mica el camp a l'inversa. O sigui, jo quan vaig acabar els estudis vaig voler trencar amb els cànons i vaig entrar en l'abstracció. Però amb l'abstracció el que jo vaig aprendre i el que jo vaig aconseguir, amb la meva manera d'entendre, va ser el que era la dominació de la tècnica, la matèria, per la matèria. Però jo amb la matèria no en tinc prou. Jo necessito el simbolisme. Llavors jo vaig anar fent un camí, a poc, molt lentament, buscant la simbologia. Per això, amb les meves obres, sempre hi ha temàtiques que comencen i s'acaben i mai repeteixo. Què vol dir? Que els cels és una finestra. És una finestra oberta a l'espai on jo sobre el cel puc incorporar tota aquesta simbologia. Però és veritat que la gent es queda sempre amb la primera lectura. És a vegades amb els llibres, que fa, a vegades només llegeix la primera i l'última pàgina. Sí, no? Solapa, i el contingut, si foto, moltes vegades, com veuen que és molt ample, sí. Diuen, ui, costa molt. Bueno, doncs amb la pintura també passa el mateix. La gent es... Pintor lleixar igual a cels. I jo dic, sí, a cels, evidentment. Això és com, per exemple, a vegades em trobo amb gent i em diu, home, vostè és el pintor dels cargols. I jo dic, sí, dels cargols, de les formigues, dels llapis, les cremalleres, les oliveres. Sí, sí. Bueno, és així. Com hi arribes aquí? Bueno, d'una forma inconscient. O sigui, tu vas buscant. O sigui, jo sempre dic, el dia que jo no em sorprengui de les coses que em surten quan jo entro al dematí treballant en el meu taller, no té sentit pintar. Tu te'n sorprens? Així? Jo sí. Tu, a menys busco. Has de tenir molts, això que en diria, ossos. O sigui, base de dibuix. Bueno, el dibuix és la base. És la base. És la base. Hi ha gent que no en té, de base. No, a veure, veu, és evidentíssim. El problema quin és, Josep? El problema és que la gent va lo fàcil. Ossos, l'estructura. Què és el dibuix? O sigui, tu saps dibuixar molt. Bueno, és que, a veure, el dibuix és un exercici. Jo sempre porto un bloc a la butxaca, encara ara, que sempre, no, ja t'ho he vist, ja t'ho que sempre estic dibuixant, sí, sí. Perquè, bueno, és com aquell que toca... A veure, és com aquell que vol tocar la guitarra i la vol tocar bé. Doncs primer que ha de fer? Ha de fer dits... Sí. Perquè si no domina els dits... I molts dits. Sí. Què vol dir el dibuix? El que passa és que el dibuix avui en dia no està de moda. Fixa't que lo important de la pintura actual és el format, no el contingut. I l'impacte visual... I... Clar, el que quedi maco. Sí, sí. Decoratiu. Clar, sí. Però la pintura no és això. Home, jo me'n recordo una cosa escandalosa. Jo, quan estava a la Madrava, treballant a la Madrava Hotel de Roses, van fer unes sales noves i van dir, amb aquestes parets que hi ha, aquí anirien bé unes litografies d'en Clavé. I vaig pensar, pobre Clavé, no? Sí. És a l'inrevés, això. Justament, i sol passar. I perdona que diguin Clavé, però és que no. Així, així. Jo amb en Clavé, precisament, quan l'època de l'abstracció li vaig fer un homenatge, o sigui, d'una col·lecció. A veure, en Clavé... A mi em va escandalitzar, això. Bueno, però en Clavé, en comparació amb altres artistes matèrics, és un gran clàssic. Vull dir, el que passa és que, clar, el problema és que la gent li falta informació. Bueno, però anàvem a dir això, que la pintura s'ha convertit en decorativa, sí. en element de tot un altre, en funció d'un altre espai. I, esclar, això és mantipintura. Tornant a l'Àngel Planells, l'Àngel Planells va subsistir durant molts anys treballant per mobles a la fàbrica. O sigui, ell feia uns quadrets que anava allà amb l'Estrada, que era l'home de mobles a la fàbrica, i arribava i cobrava. Que què feia? Feia un tipus d'obra d'escola, amb tot el meu respecte per l'escola olotina, però feia escola olotina. Per què? Perquè era lo fàcil. És lo que llavors es portaven als menjadors de casa. Sí, sí. Clar, l'art no és això, eh? No, ja. Però, esclar, noi, cadu... La gent ha de subsistir moltes vegades. Pot, sí, senyor, sí. Que passa és que, clar, tu quan vols ser... quan tu ets petit i dius, què vols ser a la vida? I el teu pare et diu, tu què vols fer? I jo me'n recordo que jo li vaig dir, jo vull ser pintor. I el meu pare va dir, home, pintor, bueno, però pintor no pots vindre, perquè el meu pare era pintor de broixa gorda, de parets. I va dir, no, encara no pots vindre, pinta amb mi, perquè, clar, tens 14 anys, fins als 16, que llavors hi havia allòs de l'aprenent, no pots vindre a treballar amb mi. No, és que jo vull ser pintor de quadros. Pensa que a casa va caure el sostre,
Perquè, clar, per una casa on un noi, un nen, volia ser pintor artístic, era una cosa, un desastre. Però l'artista sonava malament. Era un desastre, vull dir, què m'ha caigut a la vida? Bé, al cap dels anys ho va veure, però ara no, ara tu mira al contrari. Ara, per exemple, en una casa diu, jo vull ser artista, papa o mama. Carai, tu, ens ha tocat la rifa. Sí, però era una paraula maleïda, quasi, aquell temps, sí. Tu, parlant d'originalitats teves, és a dir, aquest món que és tan personal i tan íntim i alhora tan identificatiu, tu has fet algunes coses, tens un espai artístic a Parets d'Empordà, aquí a la vora de Bàscara, i has fet algunes coses que han cridat l'atenció, a part del que has fet col·lectivament amb altres grups de pintors i amb un grup, sobretot el grup 69. Tu vas fer, me'n recordo que em va cridar molt l'atenció, una aquarel·la de 132 metres de llarg. Sí. Explico que, si no s'explica, no s'entén això. Que en aquests moments es pot veure incorporada a l'exposició que organitza el Museu de la Tècnica amb els fractals, una cosa que ve del CSIC de Madrid, i quan jo vaig fer l'aquarel·la, doncs jo la vaig fer perquè era un dietari, doncs que jo no sabia que estava fent fractals, però resulta que són fractals també. A veure, el tema quin és? O sigui, jo durant 9 anys de la meva vida vaig voler fer un dietari, i clar, un dietari, un pintor que el fa plàsticament, sí. I clar, vaig agafar un rotllo que jo tenia, o sigui, que tenia a casa, vull dir, un rotllo de 200 metres, i cada matí el que feia era un metre que jo era la interpretació del moment, pensant que mai a la vida seria vist per la gent, sinó que feia una cosa íntima. Què va passar? Una espècie de repte. Sí, no, mira, llavors com em venia bé. Per exemple, me'n vaig anar a Mallorca i vaig veure unes oliveres. Doncs què passa? Quan tornes del viatge a Mallorca, pintes un metre d'oliveres, una darrere l'altra. I això es va fent a mica en mica. Què passa? Que quan es va acabar el rotllo aquest, vaig dir-me, em penso que fa molt temps que estic fent això. I què vaig fer? Vaig anar rebobinant al revés i va donar la casualitat que al començament hi havia posat la data. Em vaig donar compte que passaven 9 anys. I el mateix fet que ho anava rebobinant, vaig anar veient-ho amb ulls crítics. No és el mateix quan treballem, que hi incorporem tota la il·lusió, totes les ganes de fer, amb que després rellegeixes el que has fet. Sí, sí. Em vaig donar compte que es podia veure això, i que aquella motivació que jo havia fet pensant que no ho veuria ningú, es podia veure. I llavors vaig pensar com es podia veure, perquè 135 metres d'aquarel·la, com es veuen això? Com es veu això? I on se posen? I on se posen? I com es posen? I llavors em vaig trobar amb l'Amadeu Tubert, que és un personatge entranyable, que és un mecànic electrònic de la casa Mercedes, i em va dir, calla, deixa'm estudiar. Jo li vaig fer un petit dibuix del que jo volia fer i em va fer un mecanisme elèctric amb canvi de marxes que va davant i enrere, i així es va poder veure. Llavors, és un joguet que el que dona és que pots anar reculant, pots anar veient, i és una obra més. Sí, bobines, sí. O sigui, per exemple, jo en plan xiste, vull dir, entre cometes, jo dic, si el cinema no hagués estat inventat, el hagués inventat jo. Sí. Perquè, clar, es rebobina com si fos el cinema. I el que és curiós... I ho vas enganxar, això, diríem. No, és una peça que quan gira, arriba al final i pots tirar enrere o rebobina. Però aquests dibuixos que feies cada dia, què feies? Els feies a sobre una tira o els enganxes? No, és curiós perquè, clar, al ser un rotllo, doncs jo anava enrotllant el rotllo, això anava rebobinant. Què vol dir? Que són 132 metres de llargada, 132 i pico. O sigui, feies el tros d'avui i rebobinaves. No, jo tenia el rotllo només per deixar... A més ho vaig fer amb aquarel·la. Sí, amb aquarel·la. Què vol dir? Que clar, l'aquarel·la necessita un procés de secatge mentre estàs treballant, no, però després s'asseca. Què vol dir? Que el demà al dematí anava rebobinant el metre i feia un altre. Però el que és curiós és que quan s'ha acabat de veure tot, no hi ha talls. Que això és lo bonic, perquè després s'ha fet una pel·lícula d'això, a més. Ah, o sigui, enganxaves un tema amb l'altre, diríem. Sí, o sigui, inconscientment, però això va ser inconscientment. No va ser a propòsit, sinó que un cop fet te'n dones compte que la vida continua i que no hi ha talls. Per exemple, sí que és veritat
que jo sí que sé que allà dintre hi ha la mort del meu pare, hi ha la mort de la meva mare, bueno, esclar, bé, la hi ha les motivacions, sí. Però no són talls, sinó que evidentment la vida va donant baixades i pujades, no? I la mateixa pujada i baixada et va portant que el sí. Dia a dia. Sí, sí, tu saps, un dietari d'un pintor. Parlant de centenars, vull dir, 135 metres d'aquarela, i aquest llibre, 111 oliveres, sí, eh? Que ho vaig trobar molt original, això, eh? O sigui, tu vas agafar una... És aquell bloc que et deia l'altre dia. Sí, bueno, fa una olivera, sí, sí. I vinga, i pintar-ne 111. I llavors vas demanar amb alguna gent que digués alguna cosa. Tu mateix. En Sant Joan Carreras i Pera, en Sebastià Alclós, en Pitruc, i que els coneix, que són japonès o... És un japonès. Steve Phil, qui és? És un holandès. Jordi Graves, el periodista al punt, en Plaial el coneixem, en Jordi Sargatal, un servidor, i en Michel Van de Boix. Ho vaig trobar molt, molt guapo, això, vull dir, variacions... No n'hi ha cap d'igual. No, a veure, això és... Hi ha, perdona, hi ha sanguina, hi ha carbó... Hi ha... Perquè és una mica reivindicar el culte al dibuix. Sí. Pensa que, per exemple, un dibuix es pot fer amb aquest bolígraf o pluma que portes tu ara i un trosset de paper d'aquest un posagot. Sí. O sigui, a veure, és una mica... I això, el que és curiós és que, com sabeu, la meva dona és enfermera. Sí. Hi va haver un... Sí, hi va haver un... Explico, un viatjant, un viatjant que li va regalar aquestes coses que regalen els viatjants com a propaganda i va regalar un bloc petitet que deia, era de supositoris voltarent, i deia, i la Teresa va pensar, mira, això pel Dani que sempre necessita paperots i papers i tal, i m'ho va portar a casa, i jo, clar, a l'hora de veure la portada, veia supositoris voltarent amb tota la publicitat, però clar, hi havia una frase lapidària que deia, el dolor passa, el arte queda. Vaig dir, cony, aquí no hi vull posar telèfonos jo. Aquest llibreteta la vaig portar, aquesta cosa que porto en el cotxe o a tot arreu, en el dentista mentre m'esperava doncs, que em camina l'oli del cotxe, doncs anava fent oliveres, sí. Fins que va estar ple, i quan va estar ple també és allò, cony, això donaria part, sí. I és quan busques la motivació. Primer, què fas? Les ganes de fer, ho fas, i un cop tens el producte mires què se'n pot fer amb aquest producte, sí, sí, sí. Mai pensant faré un producte, no, ja. O sigui, el tema sempre per anar bé així, això, o sigui, sí. Jo crec que un cop ho tens fet, tu ja no tens aquell neguit, aquella motivació, aquella il·lusió que tens quan fas les coses, et converteixes en un autocrític, que jo crec que és bàsic això. O sigui, jo crec que a veure, els artistes fem merdes també, però les merdes no han de sortir mai del taller, perquè les merdes corren a una velocitat, però quan tu veus que és una cosa aprofitable, li has de donar aquest punt d'utilitat. Sí, sí, sí. I es va convertir en un llibre que després, gràcies a l'Espel, el va editar. Això, en Damià, van fer una gran festassa, allà me'n recordo que vam menjar pa amb oli. Sí, home, es va passar molt bé. Va passar molt bé aquell dia. I, però jo, sobretot, l'originalitat, això d'agafar el mateix tema i fer-lo ser... Clar, perquè si jo hagués anat amb un camp d'oliveres i hagués dibuixat les oliveres, al cap de la vintena ja seria una monotonia terrible, perquè no deixa que siguin variacions del mateix. Què vol dir? El ser oliveres creatives, què vol dir? Sortides de la imaginació, i a més és la olivera, és un arbre femení, un arbre voluminós, un arbre que a vegades penses que està mort i d'allà surt una branqueta, sí. I al cap d'un temps pam, surt una oliva i t'hi pots fer això un oli amb pa, que és del millor que hi ha. Per exemple, jo recordo quan érem petits, tu arribaves a casa del col·legi i hi havia dues coses que era el típic, pa amb sucre o pa amb oli i sal. Sí. Era el berenar de la mainada. Sí. Clar, doncs, a veure, sempre aquests records... Clar, això et recorda quan ets petit i quan et fas 50 anys també et recordes... No, tornes els sabors i els gustos d'infantesa. Clar. Josep Plaguei, que li agradaria escriure amb llapis quan tenia 80 anys. Amb el llapis que ell escrivia quan era estudi. Doncs molt bé això de les oliveres. Tu, Daniel, et volia dir una cosa. Tens un fill, tu, que és un gran personatge, jo me l'estimo molt, en Roger, i segueix també una línia molt guapa. No és pintor, però s'hi sembla molt. Vull dir, fa una feina. No, vull dir, perquè en Roger penso que s'ho mereix, perquè la seva manera del tarannà que té i tot això, jo l'admiro, perquè és un nano tan senzill, però fa unes fotos i una feina que ha quedat admirat a vegades. I vull que el pare se senti públicament orgullós del seu fill, perquè ja s'ho mereix, quant a la feina. Vull dir, no, a veure. Les discussions que deixeu i tot això, no. A veure, jo tinc la fama, i els que em coneixen, que sóc un gran enraonador i un gran discutidor. Jo recordo que amb el meu pare havíem discutit
a sang i fetge, diumenges a la tarda, que vol dir a tranques i barranques, porta que es tanca i porta que es trenca el vidre. Per què? Perquè era l'hora del cafè, primer l'hora del vermut, el cafè, la copeta, i sobretot dialogar. Dialogar i anar conservant la teva idea. I no perquè sigui ni el teu pare ni el teu fill l'has de dir, no, però tens raó. No, quan és la teva, és la teva. Què vol dir? Que aquesta cosa que jo he fet amb, que jo havia fet amb el meu pare, amb el meu fill també ho faig. Ara t'hi vol trobes. Dir que ens ho passem molt bé discutint. T'hi trobes pel revés, ara. Però hi ha una cosa que és bàsica, que és el sentit de la llibertat. O sigui, així com el meu pare em va donar aquest sentit de que la llibertat és molt personal i l'has de defensar, jo he intentat que el meu fill també la tingui, això. I ho, almenys penso que ho he aconseguit. La prova està és que quan es va voler dedicar al periodisme, doncs jo vaig dir, home, perfecte, no? Fins que ell va començar primer com a redactor a l'Empordà. Sí, sí. I el Santi, el seu jefe, li va dir, home, jo crec que aquest nano... Ja me'n recordo jo, ja vaig dir aquest nano, procés. Aquest nano... El Santi m'hi hem parlat. Aquest nano va molt per la imatge. Sí. I què va fer? Bueno, jo tenia una Nikon a casa, vull dir que era la meva famosa Nikon, que la meva màquina fotogràfica, i va, jo, evidentment, quan tu nano no li dius, ah, no, te'n compraré una per tu. No, no, jo li vaig donar la meva Nikon. I amb aquella va començar. Sí, sí. Bé, jo penso que ell fa una feina de periodisme que jo penso que li agrada molt, però, sí, també, agrada, fa, sí. Però també fa una feina que també jo crec que és molt bo, que és la fotografia creativa, sí. Però també de viatges. Per exemple, ara ha estat a Cambodja i ara se'n torna a anar. Tu heu arribat a exposar tots dos, no? La galeria B de Granollers. Sí, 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 sí. Què vau fer a Granollers? Bueno, un diàleg. O sigui, jo, per exemple, a la galeria Granollers AB, jo sempre faig els centenaris, o no diré centenaris, els aniversaris, perdó. I sempre em toca. I aquesta vegada, quan em penso que era el 20 aniversari, no, 25 aniversari de la galeria, em van trucar i em van dir, Lleixà, escolta'm, ja saps que comptem amb tu, eh? I jo dic, sí, sí. Diu, sí, però aquesta vegada ho tindràs que compartir. Ah, molt bé, perfecte, no, no. Diu, però compartiràs amb el teu fill. Ah, hosti, perfecte, perquè ells sabien que el meu fill havia fet exposicions artístiques, sí, sí. I ell va exposar la Terra de Marees a la sala gran i em van donar la petita. Cosa que a mi em sembla molt bé, perquè és allò dels toreros. És que quan els toreros donen l'alternativa, si tu, un pare, li pot donar l'alternativa al fill... O pare s'eclipsa... Hòstia, jo penso que això és el més sensatòria que pot haver, no? Sempre i quan veguis que el teu fill fa una feina correcta. Naturalment. Perquè, si no, malament. No. O sigui, jo moltes vegades al meu fill sempre li critico les fotografies. Sí. Sempre que penso que són criticables algunes coses. Sí, sí. Com quan també... Per exemple, l'Empordà d'aquesta setmana porta una fotografia de dos baldufes a la Rambla, sí. Que jo li he dit, quan el vaig veure, vaig dir, Roger, conya, que diu, sí, però fixa't que eren grans les baldufes. Sí, sí, ja les vaig veure. Però, com aquesta taula, és, feien anar amb un drapant. És veure la fotografia moltes vegades abans de fer-la. Sí. Que jo crec que això s'ha de tindre un ull per... Però ja no tenen un ull, ja tenen un objectiu. Sí, objectiu, sí, sí. Que passa és que jo crec quan veig que fa una feina que la fa contenta i que bé, que jo penso, encara que és dura, perquè el periodisme té un problema, que jo és el que veig. Perquè el periodisme gràfic, amb diferència del periodisme escrit, és que tu ja has de ser en el moment just. El lloc i el moment. Clar, què vol dir? Que en el moment just hi ha tres actes. Sí, sí. I vol dir que, clar, vas escopetejat d'un cantó a l'altre. Sí, sí. Per això que si no t'agrada és molt difícil fer-la. Tu, tornant a parlar de centenars, hem parlat de les 108 oliveres, 135 metres, Daniel ha fet 104 exposicions individuals. Sí. I moltes més de col·lectives, no? Has exposat a Andorra, Barcelona, Poblet, a Llavaneres, a Pineda, a Califòrnia, a les Balears, a les Palmes, a Ceret, ara, aviat? Sí, el 29. Ara, dir, el 29. Però et dic una cosa, no serveixen de res. Les 104 exposicions... Per currículum. Sí, per parlar sí, per parlar-ne sí, però no serveixen per res. La darrera, és la, que és com si fos la primera. Sempre passa. O sigui, és... Sempre passa. A veure, a mi no em serveixen de res fer 104... O sigui, que em serveixen com a currículum i tal, feina feta, eh? Sí, sí. Però... Però ja passa, això ja. La última és la que tens el culet petit així, que no saps com anirà. Com si fos la primera. Clar, com si fos la primera. I com s'ha acabat, ja l'oblides i ja vas per una altra. Clar, clar, això, i és un procés. Però sí que és veritat que... Això el que et fa és ser més humil cada vegada, perquè clar, vas veient que n'has fet moltes, però
vas buscant igual. Sí. O sigui, tens els mateixos neguits i te'n dones compte de les teves limitacions. Sí. Perquè, a mi m'agrada anar a veure altres exposicions d'altra gent, i encara em cau la bava moltes vegades de gent que ho fot molt millor que jo. I això no és falsa modèstia, sinó que, a veure, jo penso que la pintura, com qualsevol art, per ser tu, has de veure el que han fet els altres. I tu saber a on estàs. Per això sí que és important, perquè diríem, has d'estar al tanto de tot, però clar, seguir el teu camí. Clar, perquè si no té sentit. O sigui, tu ets un testimoni del segle XX i XXI, però fas el teu. Clar, vull dir, a veure, el que no pots fer és tu fer una obra que després miris el que fas i no vagi en contrast amb el que s'està fent els altres. Sí. Però sí que és veritat que, a veure, contra més gran, més humilitat, vull dir, o sigui, jo penso que a l'art contemporani i el desconcert que hi ha amb l'art contemporani amb el públic general, no és el públic general el culpable, som nosaltres. Som nosaltres que ens hem endiosat massa i hi ha aquest divorci entre l'art i el poble. Això que deies, com més coses saps, més te n'adones que saps poc. Just. Això va així, això. Però això... Ja ho diu en Sócrates, diu, jo només sé que no sé res, va dir el savi. I l'ignorant li va dir, si vols jo te n'ensenyaré. Bueno, clar, però és que, a veure, és que cada dia, quan t'has llevat al dematí, et mires al mirall. Sí, però... I les lleganyes hi són. Sí. Va, després hi ha el maquillatge, d'acord? Els que s'afaiten, doncs s'afaiten, es posen crema. Els que no ens enfeitem, doncs mira, doncs ho mirem d'una altra manera. Però clar, la humilitat davant de tot. Sí, noi, sí. No. Bueno, molt bé, Daniel. T'ho estic molt content de tot el que m'has explicat, perquè jo també he après molt avui. Jo, i t'agraeixo molt que hagis vingut. Ja hem passat la mitja hora o mitjoreta que teníem. I et desitjo, doncs, que puguis anar fent aquesta feina que t'apassiona, perquè ja se't veu que t'apassiona, perquè ja no em pots parlar amb indiferència d'això. No t'hi has sentit per parlar mai. Pensa una cosa, que quan ja et comences a ser gran, si no tens aquesta il·lusió, seria desastre. La vida se't menjaria. Ah, dir, vera, jo crec que la vida, només, allò el famós, es viu una sola vegada. Sí, doncs però ara, aprofita-la i fes el que t'agrada. Tens l'avantatge que això t'apassionarà fins a l'últim dia de la teva vida. Espero que no. Malament rai, si no. Sí, no, això és l'avantatge. Vull dir, no són coses fugisseres. No és aquell que posa les esperances en un dia que farem una festa, un àpat. No, això dura tota la vida. I és el que et felicito per això, i t'agraeixo per haver vingut, i a tots vostès també els agraeixo molt la seva atenció, i fins a una altra, si tot va bé. Moltes gràcies.